El govern municipal ha fet balanç dels primers dos anys de mandat. Una etapa marcada per la crisi i també per les dificultats econòmiques. Malgrat tot, l'equip de govern fa una lectura positiva i optimista de cara al futur. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament engega una campanya de sensibilització i conscienciació per millorar el respecte a l'espai públic i la convivència. S'han editat díptics, adhesius, xapes i també s'utilitzarà a les xarxes socials. La venda de turismes a Terrassa puja un 9% la primera meitat de l'any. Se'n van matricular poc més de 900. Tot i la millora respecte a l'any passat, les dades estan lluny de les més de 1.000 unitats venudes el 2011. L'Arxiu Tovella ha acollit un debat sobre cultura popular. La taula rodona ha tractat temes com fer més atractives les entitats pels joves, la incorporació de la immigració o la difusió a les escoles. Terrassa concentra les promeses de la natació i de l'hoquei herba. Avui s'ha donat el tret de sortida al Campionat de Catalunya a la vida de natació que organitza el Club Natació Terrassa i al Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa Les Pedritxes. Però no tot són bones notícies, perquè l'esport de base corre perill si s'acaba aplicant la llei de l'esport. Ho explicarem d'aquí uns minuts al bloc d'esports. Fins ara s'han executat més del 77% de les actuacions previstes al pla de mandat a Terrassa. Així ho han explicat els responsables del govern municipal. Avui, PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa han fet un balanç positiu dels primers dos anys de mandat. L'equip de govern ha fet balanç aquest divendres de la primera meitat del mandat municipal, dos anys en els que ha complert el 77,61% de les actuacions previstes al pla de mandat. PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa han mostrat que mantenen l'acord en allò que és prioritari per Terrassa, la promoció econòmica, el benestar social i el manteniment urbà, i han defensat que el seu pacte és sòlid i estable. Tant l'alcalde Jordi Ballar com el seu soci de govern Manel Pérez han volgut transmetre un missatge positiu respecte al futur de la ciutat perquè consideren que Terrassa disposa d'elements suficients per afrontar aquest canvi d'època. Amb tot, el govern alerta de la caiguda dels ingressos municipals alhora que augmenta de forma progressiva la despesa per atendre les necessitats socials. Això s'afegeix a l'extrema dificultat del moment actual, marcat per la crisi econòmica, les retallades, el deute pendent d'altres administracions i l'amenaça a l'autonomia dels ajuntaments davant la futura llei de reforma de l'administració local. De cara a l'any que ve, un compromís: reprioritzar i reorganitzar tots els serveis municipals per aconseguir la màxima eficiència, i una promesa: no apujar els impostos per sobre de l'IPC. Estem fent amb el que tenim el que podem. Això és així, estem donant respostes i sobretot estem prioritzant. Estem deixant de fer algunes coses per prioritzar unes altres, i en el marc del pressupost del 2014 estem començant també a fer una feina de revisar bé els programes i de veure realment doncs, aquells que tenen impacte social, aquells que no en tenen, i a partir d'aquí doncs, reprioritzar les diferents actuacions. Hem estat gestionant aquesta situació complexa, dura, des d'una aposta política, jo crec que molt clara, de salvaguardar serveis, públics i des d'intentar neutralitzar l'efecte de les retallades. La nostra responsabilitat està en exercir-la i en donar la màxima solvència a la ciutadania en aquest resta de mandat per assolir allò que ens havíem proposat, aquest pla de mandat, que com he dit al principi, si alguna cosa n'hem de justificar és la reorientació que la situació ens podrà provocar. Un altre dels aspectes que els responsables polítics han destacat és l'aposta per la transparència, per acabar amb la desafecció política i recuperar la confiança de la ciutadania. Això es materialitzarà amb l'avanç del Pacte de Ciutat contra la Crisi, anomenat Àgora Terrassa, la publicació d'informes periòdics totalment públics sobre la gestió del govern i el debat públic en els consells de districte. En canvi, els partits en l'oposició no fan una lectura tan positiva d'aquests dos anys. Per Convergència i Unió no s'han pactat les línies d'actuació ni les prioritats amb la resta de formacions polítiques. A més, consideren que s'han perdut dos anys de treball per la ciutat. Nosaltres pensem que aquests dos anys han estat, d'alguna manera, estranys,
perquè doncs, un primer any doncs, de provisionalitat i de l'espera, la preparació de la renúncia de l'alcalde Pere Navarro, nosaltres considerem que aquest primer any doncs, va significar una paràlisi, i un segon any, doncs, des del desembre, aquest mig any doncs, de reestructuració a fons de tot el que és l'organigrama municipal. Pensem que s'ha perdut doncs, 2 anys de treball per la ciutat important, més dedicat potser a afiançar el nou alcalde Ballar, que no pas doncs, a treballar per la gent, a treballar per la ciutat. I des del Partit Popular, asseguren que no s'han fet prou actuacions per tal de pal·liar els efectes de la crisi econòmica. A més, consideren que el nou alcalde s'ha escurat a l'esquerra de la mà d'Iniciativa per Catalunya. El PP també creu que el pla de mandat és un document indefinit. Quan menys concreta és una cosa, doncs més fàcil és després dir que aquesta cosa s'ha doncs, assolit, potser amb una mínima actuació o amb una declaració de principis. Per tant, ja farem un seguiment més acurat, però sí que ens sembla, i per una mirada ràpida que he pogut fer, que no compartirem aquest percentatge que fan referència d'execució, perquè especialment una de les parts que té més color verd, ho he mirat molt ràpid, és la reactivació econòmica de la ciutat i indubtablement tenim un dèficit molt greu en aquest àmbit i segurament la valoració que fa és molt subjectiva i poc ajustada a la realitat. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa una nova campanya. La intenció és millorar el respecte per l'espai públic i la convivència ciutadana, tot plegat per avançar cap a una ciutat més amable i més respectuosa. Aquí no llancem deixalles al terra o aquí respectem el descans del veïnat. Són algunes de les frases d'una nova acció de sensibilització i conscienciació que posa en marxa l'Ajuntament. Es tracta de millorar el respecte de l'espai públic i la convivència. S'utilitza la paraula aquí com a base per concretar cadascun dels aspectes en què cal incidir per tenir cura del nostre entorn i evitar molèsties a d'altres persones. S'han editat díptics, adhesius i xap que s'aniran repartint en els pròxims dies. També s'utilitzaran les xarxes socials per difondre la campanya. Aquesta acció es portarà a terme arreu de la ciutat amb caràcter permanent per recordar la importància de saber respectar i compartir per viure-hi millor. S'incideix en diversos sectors i àmbits. Amb el lema «Aquí convivim en comunitat» es recorda la importància de participar a les reunions i l'obligatorietat de contribuir econòmicament al manteniment de la comunitat de propietaris. Un altre sector és l'hostaleria. 2 adhesius amb el lema «Aquí respectem el descans del veïnat» es distribuiran entre els 1.800 bars i restaurants de la ciutat. Les terrasses al carrer han de ser compatibles, diuen, amb la convivència ciutadana. Per això, el president del Gremi d'Hostaleria, Lluís Ristol, i la regidora de Participació, Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, han signat una carta que en els pròxims dies rebran els titulars dels negocis. La campanya també incidirà en fomentar la tinença cívica i responsable d'animals domèstics, recollir els excrements, disminuir la presència de gossos sense lligar o promoure la implantació del microxip. Són algunes de les coses a millorar. A més, l'Ajuntament té previst organitzar dinàmiques participatives a diferents barris dels districtes 2, 3 i 4 dins del projecte Civisme a la Fresca, gincanes i tertúlies per participar activament en la vida dels barris. Amb tot, es pretén avançar cap a una ciutat més amable i respectuosa amb l'entorn i amb les persones que hi viuen. Canviem ara de tema, i és que el mercat de venda de cotxes sembla recuperar-se. A Terrassa, els primers 6 mesos de l'any, s'han venut 911 vehicles, una dada positiva que representa un increment del 9% respecte a l'any passat. El balanç de les vendes de vehicles a la meitat de l'any és força positiu, almenys en els turismes. De gener a juny, s'han van matricular a Terrassa 911, un 9% més que el 2012. Tot i el bon comportament, encara som lluny de les més de 1.000 matriculacions del primer semestre del 2012. En aquestes bones dades ja ha influït el ritme de vendes del mes de juny. Es van vendre 180 unitats, un 16% més que l'any passat. En relació al maig, les vendes són un 31% més altes. Els tot terreny, en canvi, mantenen el ritme de vendes del 2012, fins i tot encara un pèl per sota. Fins al 30 de juny es van matricular a la ciutat 181 4x4, un 2% menys que l'any passat. El comportament del juny, amb 28 unitats venudes, està un 12% per sobre del mes de juny del 2012.
Les dades no són tan bones si les comparem amb el maig d'enguany. Han estat un 30% inferiors. Finalment, la venda de motos al juny no ha estat tampoc massa positiva. Se'n van matricular 46. És un 10% menys que el maig i un 32% menys que les vendes del juny del 2012. En aquesta primera meitat de l'any s'han venut 246 motos, un 5% menys que l'any passat. Els expliquem ara que Terrassa no presenta problemes de cobertura en telefonia mòbil. Almenys així ho indica un informe del Col·legi d'Enginyers en Telecomunicacions. En canvi, sí presenta manca de cobertura a alguns municipis de la nostra comarca. El terme municipal de Terrassa i el Vallès Occidental en general, tret d'alguna excepció, no tenen problemes de cobertura de telefonia mòbil. Si més no, així ho constata l'informe anual sobre senyal mòbil que cada any confecciona el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Pèrits de Telecomunicació de Catalunya. Aquesta dada contrasta amb el fet que el 59% de les localitats catalanes presenten deficiències de cobertura. Només Montcada i Reixac apareix en aquest informe com una de les ciutats de la comarca que presenten una mala cobertura, mentre que a Sant Cugat del Vallès s'han resolt els problemes que patia anys enrere. També alguns punts de Rubí i Cerdanyola tenen certs problemes en determinats punts del seu territori. Malgrat que l'estudi no recull deficiències en els nuclis urbans, aquestes poden trobar-se, però, en alguns polígons industrials, com el de Riu Sec a Sabadell, i també en algunes urbanitzacions d'aquest municipi. L'informe de cobertura de telefonia mòbil diu que per solucionar aquests problemes i perquè la demanda estigui ben atesa pels operadors, cal augmentar el nombre d'antenes en proporció de l'increment de l'activitat telefònica i d'internet. D'altra banda, més de 3.000 alumnes s'han repetit avui la prova de matemàtiques de la selectivitat. Un examen que el passat mes de juny va provocar les queixes dels estudiants per problemes en un dels enunciats. Un de cada 3 alumnes ha repetit la prova. Uns 35 alumnes de Terrassa, més de 700 de tot el Vallès, han repetit l'examen de matemàtiques de les proves d'accés a la universitat. Uns 3.300 alumnes, un 32% dels més de 10.000 que van examinar-se, han optat per repetir l'examen per l'error detectat en la primera prova. Molts d'aquests alumnes s'han examinat aquest divendres a la tarda a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat Autònoma. Bueno, vaig treure un 4,5, potser sí, per aquella errada em va faltar temps, però no crec que sigui només per això. Era un examen difícil i espero que aquest sigui més fàcil, a veure si podem treure bona nota. Jo el problema no crec que hagi sigut en l'error, sinó en el fet que ens diguessin que havíem de repetir, l'exercici. Llavors restava punts en l'examen, vull dir, restava temps en l'examen i a part més nervis interns, a part del que ja portes. Un error en l'enunciat d'un problema d'una triple equació va generar certa confusió i pèrdua de temps entre els alumnes, la qual cosa ha portat a la universitat a donar l'oportunitat de repetir la prova. La repetició d'aquest examen comporta la renúncia de la nota, així com del procés de reclamació. Com a professors de matemàtiques sempre sabem que els resultats de les PAUs normalment són fluixos o les mitges són... No? Però veiem que aquest any realment el tipus d'examen i els resultats realment hi ha hagut molta problemàtica, sobretot amb el tipus d'enunciats, els errors que hi ha hagut. No? Aquest examen que vam posar al juny, només cal dir que quan s'havia esgotat tot el temps afegit d'un tribunal de 200 alumnes, havien abandonat l'aula 2, que havien deixat l'examen en blanc. Per tant, no hi havia ningú que fes l'examen que hagués tingut temps d'acabar. Doncs potser ens hem de plantejar si estava ben formulat o no l'examen. No? Tot i que aquesta és la primera vegada que s'ha de repetir una prova de matemàtiques del juny, ja el setembre passat es va donar una situació similar amb l'examen de castellà. Aquest cop també s'han detectat errors en les proves d'història de l'art i algunes deficiències en el de geografia i llatí. Amb l'examen d'avui es dona per finalitzat el procés de selectivitat per entrar a la universitat. Dilluns que ve es podrien saber les notes al portal de Secretaria d'Universitats i Recerca de la Generalitat. Més coses. Els afectats per fibromiàlgia o fatiga crònica han de tenir cura a l'hora de vestir-se. I és que molts no toleren alguns teixits degut a la seva malaltia. A Terrassa, l'empresa Teixidors elabora la roba de forma ecològica, evitant així aquestes molèsties. La presidenta de la Fundació per la Fibromiàlgia i la Fatiga Crònica, Ana Maria Cuscó, ha visitat aquest divendres l'empresa Teixidors, que s'encarrega de confeccionar roba amb un procediment manual i tradicional. El motiu de la trobada són els teixits ecològics que utilitza en el procés i que eviten molèsties a les persones que pateixen sensibilitat química múltiple. Aquesta malaltia encara no ha estat reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut. Els qui la pateixen no toleren certs additius químics, sigui al menjar, a l'ambient o a la roba.
Una malalta que tingui intolerància als diferents tints o als teixits amb el qual s'ha de vestir, doncs tindrà picors, tindrà prurit, tindrà fins i tot taques a la pell que li produeixen problemes. En el moment que aquesta persona té contacte amb robes més naturals, tota aquesta gamma de símptomes que entren dintre la seva malaltia o desapareixen o almenys minven. Aquests malalts no poden posar-se qualsevol peça de roba. És per això que han de renunciar a les botigues de moda i acudir a comerços especialitzats que tenen cura del tractament, com és el cas de teixidors. Nosaltres anem a buscar, si podem, teixits que fins i tot en la seva manera de ser cultivats entrin ja dintre del cultiu ecològic, perquè així ja, des de l'inici, ens garantim tota una cadena de fets que preserven la seva salut. No es coneix amb exactitud quantes persones pateixen la sensibilitat química múltiple. El motiu és que hi ha afectats que no han trobat qui els diagnostiqui la malaltia o que no saben que la pateixen perquè la desconeixen. I com cada divendres, temps ara per obrir el temps de la informació esportiva, i ho fem com és habitual, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. Em sembla que avui portes molt esport de base, tant en hoquei com també en natació, però sí, Començarem parlant de la nova llei de l'esport que ha preparat el govern espanyol i que sembla que farà molt mal a moltes entitats esportives que, més que empreses, doncs fan un servei més aviat social. Social, no? I tot sembla ser que si s'acaba aplicant, estem parlant que al mes d'octubre molts clubs es plantejarien la seva continuïtat. En fi, s'ha de veure, perquè hi ha reaccions també per part de les institucions per una miqueta fer marxa enrere. Ho expliquem tot plegat. Aquesta nova llei de l'esport obligarà els clubs esportius a donar d'alta la seguretat social a entrenadors, monitors de totes les categories inferiors, una tasca que actualment es practica des del voluntariat, podríem dir. A Terrassa, tant clubs grans com petits estan indignats i veuen darrere un rerefons polític. Alguns dels punts de la nova llei de l'esport que s'ha d'aprovar pot comportar la desaparició de molts clubs. El fet que obliguin a qualsevol persona, esportista, entrenador, monitor o simplement un preparador físic de les categories inferiors a donar-se d'alta a la seguretat social pot acabar amb l'esport de base català. Molts reben una petita remuneració per treballar unes hores setmanals, però sense tenir cap contracte amb el club. Ara, Inspecció de Treball obliga que tota persona que tingui una relació laboral regularitzi la seva situació abans del 30 de setembre. L'octubre, Treball s'encarregarà d'analitzar club per club com si d'una empresa es tractés. Les reaccions no s'han fet esperar, tant des dels clubs petits com també des dels més grans, que ja han passat per aquesta situació. Per nosaltres no és una notícia actual, és un fet que ja hem patit. Anem a haver de regularitzar una situació que econòmicament ha sigut un cop molt important i hem tingut que encaixar-ho, no hem tingut alternativa. I em sembla que és una manera, amb les situacions de la crisi, d'anar a buscar diners. És un tema que hem parlat amb Junta perquè realment ens afecta i ens afecta bastant, perquè nosaltres som un club petit i realment pues, any a any tanquem els pressupostos a zero, però a zero, zero. I realment això pues, és un cos afegit que realment, ja no només a nosaltres com a club, sinó inclús la gent que està fent aquesta feina de monitoratge i que realment no deixa de ser voluntari, doncs per ells mateixos també és un... Bueno, és un mal tema, no? Les altes de la Seguretat Social podrien suposar per als clubs un augment del 40% de les seves despeses, inassumible en temps de crisi. Si això s'hagués d'aplicar, pues, suposaria un cost a repartir entre les famílies. Evidentment, la gent contenta no està, no? I realment una pujada de quota seria un problema per tothom. Doncs es podria donar el cas de que realment no poguéssim continuar la feina que s'està fent fins ara. Buscar alternatives ajuda a que les entitats esportives que estan fent una tasca social molt important, a les que evidentment que volem el resultat, però no som medallistes, no busquem el resultat, busquem la base, ajuda a que això no s'acabi. Dirigents, esportistes, entrenadors veuen en aquesta decisió un rerefons polític pel procés sobiranista a Catalunya, ja que s'han fet moltes més inspeccions en comparació amb d'altres comunitats autònomes. Tot i que molts clubs catalans ja estan unint forces amb les seves federacions i fins i tot el Parlament demanarà un canvi legislatiu, l'èxit de l'esport, almenys a Catalunya, podria canviar a partir de la propera temporada.
Més coses, parlem de futbol. El nom propi aquestes darreres hores ha estat el de Miquel Olmo. Després d'una temporada sense entrenar cap equip, el tècnic terrassenc marxa al Centre d'Esports Sabadell. Olmo ha arribat aquest dijous a la tarda a un acord per les properes dues temporades per fer de segon de Javi Salamero. Així doncs, es repeteix el tàndem de fa 5 temporades quan Salamero i Olmo van coincidir a la banqueta del Girona. El tècnic agarenc, doncs, tornarà a entrenar a la categoria de plata del futbol espanyol. Salamero i Olmo dirigiran el seu primer entrenament el proper dimecres 10 de juliol, data fixada per l'inici de la pretemporada del Sabadell. Després de la World League, la propera cita de les seleccions absolutes d'hoquei és l'europeu de Bèlgica. El seleccionador masculí Salva Indurain ja ha donat la llista de preseleccionats, on pràcticament la meitat són terrassencs. Sense la pressió de jugar-se el bitllet per al campionat del món de l'any vinent, la selecció espanyola masculina d'hoquei herba iniciarà a finals de juliol la preparació per al campionat d'Europa, que tindrà lloc del 17 al 25 d'agost a Boom, Bèlgica. El seleccionador Salva Indurain ja ha donat la llista dels 23 jugadors preseleccionats. Estan inclosos els 18 internacionals que van participar en la tercera ronda de la World League i 5 que no van anar a Rotterdam. Concretament, els terrassencs Pau Quemada, del Leuven de Bèlgica, i els jugadors del Club Egara Vicenç Ruiz i Ramon Romeu, a més de Gonzalo Lasso, del Club de Campo, i Alejandro de Frutos, del Complutense. De la convocatòria, 12 són terrassencs. El camp federatiu torna a ser el lloc escollit per preparar aquest cop l'europeu. Hi ha previstes dues concentracions, la primera del 25 al 28 de juliol, on s'han inclòs dos partits amistosos contra Escòcia. La segona, prèvia al campionat, començarà el 10 d'agost, d'on sortirà la llista definitiva de 18 jugadors que viatjaran a Bèlgica. En terres belgues, Espanya jugarà el dia 13 un nou amistós, aquest cop davant Anglaterra. El combinat d'Indurain debutarà en l'europeu el dia 17 davant la República Txeca. Alemanya i Bèlgica són els altres dos rivals en la fase de grups. No deixem l'hoquei, però parlem d'una vessant més formativa. Des d'aquest divendres i fins diumenge, per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa passaran més de 800 jugadors procedents de diferents clubs d'Espanya i també d'Holanda. I és que s'ha donat el tret de sortida a la 14a edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei, un dels tornejos continentals referents en l'hoquei de base. Està previst la disputa de fins 234 partits. Paral·lelament a les competicions, hi ha previstes més activitats. Aquest dissabte, a partir de 11:45 del matí, hi haurà la tradicional desfilada de tots els participants i al vespre el sopar oficial. Diumenge al migdia, plourà el torneig amb el lliurament de premis. A més, el Village, instal·lat a les Pedritxes, acollirà diferents activitats de lleure durant tot el cap de setmana. I una altra competició que ha arrencat aquest divendres al matí és el Campionat de Catalunya Leví de Natació, que s'està disputant a les instal·lacions del Natació Terrassa. Més de 400 nedadors d'entre 11 i 13 anys, procedents de 64 clubs diferents, hi participen. En la primera jornada del campionat, el Natació ja s'ha penjat 3 medalles d'or, una de plata i una de bronze. Elena Núñez i Jordi Pérez han pujat a l'esglaó més alt del podi en els 200 metres estils, mentre que l'altre triomf ha correspost al relleu del 8x50 lliures mixtes. Lluís Deixt ha estat plata en 100 braça i Aida López bronze en 100 lliures. El campionat finalitzarà diumenge al migdia. I acabem també amb un apunt de natació referent a l'equip cadet de waterpolo, que aquest divendres ha sumat la primera victòria Òscar en la fase final del Campionat d'Espanya, que s'està disputant a Barcelona, a la piscina de Sant Sebastià. Victòria davant del Mediterrani. Bona victòria de cara a veure si pot arribar a aquesta final al Club Natació Terrassa, on tindrà també el Barceloneta per allà al mig, que sempre acaba també aterrant per allà. Doncs felicitats per aquests joves nedadors. Sembla que és la temporada, per això hi ha el temps de l'esport de base, no? Sí, de base important, perquè s'han acabat les competicions i, evidentment, s'ha de tenir una miqueta de protagonisme també als esports de base de diferents disciplines esportives. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Igualment, adéu.
Josep Baixencs és un dels guardonats amb el Premi Nacional de Cultura de Catalunya. Així ho ha anunciat avui el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts. L'organisme ha premiat el cineasta i director de l'ESCAC per la seva feina en l'impuls i en la millora de la indústria audiovisual catalana. Baixencs és el màxim responsable de l'Escola de Cinema de Catalunya ubicada a Terrassa. L'acte d'entrega d'aquest reconeixement tindrà lloc el proper 8 d'octubre. I d'altra banda, l'alcalde de Nueva Cartella, Vicente Tapia, visita aquests dies Terrassa i ho fa amb motiu del 25è aniversari del Centro Andaluz Nueva Cartella, una de les entitats culturals més arrelades a la nostra ciutat. Aquesta tarda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit amb Vicente Tapia a l'Ajuntament. Nueva Cartella és una població de Còrdoba des d'on van arribar un gran nombre de persones durant els anys 50 i 60. A més, la ciutat de Terrassa va dedicar una plaça a aquesta localitat per fer un homenatge a tota la immigració que va arribar a la ciutat procedent del sud de la península. I segona edició del curs internacional de direcció d'orquestra Eduard Tolrà. Les classes es fan aquesta setmana a l'Auditori Municipal i, com a principal novetat, aquest any també s'ha sumat al curs de cant Conxita Badia. Terrassa acull la segona edició del curs internacional de direcció d'orquestra Eduard Tolrà. Durant tota aquesta setmana, l'auditori acull les classes de gran nivell i especialització d'una vintena d'alumnes provinents de 9 països d'arreu del món. El certamen aquest any s'hi suma la primera edició del curs internacional de cant amb orquestra Conxita Badia, la qual cosa permet una major interrelació musical entre orquestra, directors i cantants. El curs de Tolrà segueix en el mateix estil que va ser l'any passat amb la que és obra sinfònica, que ara està a punt de començar, i afegim el que és l'òpera amb els cantants, pels cantants amb sensacions noves, el que és tenir una orquestra al darrere, però també compartides amb els directors, que també per molts és la primera vegada que dirigeixen òpera. O sigui que molt enriquidor. L'Acadèmia Egara Fòrum Musicae organitza els dos cursos impulsats per la Filarmònica de Cambra de Catalunya que busquen donar resposta a una demanda necessitada d'aquestes especialitzacions musicals. Durant tota la setmana s'han organitzat fòrums i xerrades paral·leles als cursos que han impartit dos dels més reconeguts professionals en el seu camp, com són Donato Rensetti a la direcció d'orquestra i Ana Luisa Cova al curs de cant. La gala lírica de final de curs es farà aquest dissabte a l'Auditori i incorpora com a novetat que el públic podrà valorar les aptituds dels alumnes que han seguit els dos cursos. I aquest dijous s'ha fet un debat sobre cultura popular. L'Arxiu Tovella ha reunit responsables de diverses entitats i institucions. Una taula rodona on s'ha parlat del passat, del present i el futur de la cultura popular a Terrassa. L'Arxiu Tovella ha aprofitat la ressaca de la Festa Major per debatre sobre cultura popular. Ho ha fet amb una intensa taula rodona que ha doblat la durada prevista i on han participat Marc Galí, dels Bastoners, Helena Alcaraz, del Bitxo del Torrent Mitger, i Manel Tomàs, membre de la Pàjara i president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular. Les seves intervencions s'han centrat en el ressorgiment de la cultura popular als inicis de la transició, dels grups arrelats a un barri, de la força dels nens per involucrar els pares en alguna entitat i dels moments àlgids que viu la cultura tradicional. També s'ha parlat de com atraure gent jove, de la incorporació de la nova immigració, de les conseqüències de la crisi, de la difusió a les escoles i del ja reivindicat equipament, on es visibilitzi tot l'any l'activitat dels grups i s'exposi tota la imatgeria. La representació institucional ha vingut de la mà del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i de la diputada adjunta de Cultura de la Diputació, Mireia Hernández. La taula rodona ha servit per cloure l'exposició Sentir, mirar, ensumar i tocar el passat de la cultura popular i presentar-ne el catàleg. Comissionada per la fotògrafa Montse Saludes, la mostra repassa l'evolució històrica de la cultura popular amb algunes imatges inèdites i fa una radiografia de la trentena de grups actuals. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.